Segons el rànquing anual d'Ashley Madison, la web de cites per persones en parella, les ciutats més infidels de Catalunya són Girona, Manresa i Barcelona, en aquest ordre. Ara bé, més enllà de les ciutats, el que realment sorprèn són les percepcions que tenim sobre què és o no és una infidelitat. 8 de cada 10 joves d'entre 18 i 24 anys consideren que mantenir converses pujades de to per missatge, telèfon o xarxes socials ja és posar les banyes. Total, que avui en dia sembla que pots ser infidel sense treure't els pantalons. També hi ha diferències segons el gènere. El 70% de les dones creu que el sexting és una forma d'infidelitat. En canvi, entre els homes, aquest percentatge baixa al 58%. Traïció o exageració? Amb el panorama actual, potser el més difícil no és ser fidel, sinó posar-nos d'acord sobre què vol dir ser-ho. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Un podcast per parlar del que passa dins, fora i a prop del llit. Menys merdes, més petons. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes un dia més a Dit al llit, el podcast en el que, com ja sabeu, parlem del meravellós món de les relacions sexoafectives i amoroses. Doncs sí, i com ja heu pogut intuir, avui parlem sobre les infidelitats. Les de tota la vida, les digitals, aquelles que comencen al gimnàs i acaben al close friends d'Instagram. En fi, i d'aquelles que ningú confessa però que tothom sospita. Però ben bé, què és ser infidel realment? On posem els límits? És igual enviar un missatge suggerent que tenir una aventura física? I sobretot, aquests límits els hem acordat amb la parella o ho donem tot per fet? Per contestar a totes aquestes preguntes, ens acompanyen dues persones que ens fa moltíssima il·lusió que estiguin avui amb nosaltres. Per una banda, tenim a l'Alba Povedano, psicòloga, sexòloga i terapeuta de parella. També fa tallers sobre sexualitat a escoles, instituts i altres espais. A més, s'encarrega de la botiga eròtica Amantis de Barcelona, on segurament li han explicat alguna que altra anècdota interessant. Benvinguda, Alba. Gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. I de l'altra banda tenim en David Balaguer, un dels millors periodistes esportius de casa nostra, que avui passarà a parlar de futbol, a parlar de l'amor. També ha creat i està al capdavant del podcast La Ronda Perversa i ha escrit el meravellós llibre El digestiu de la veritat. Molt recomanable. Benvingut, David. Hola, gràcies. Estic molt content de ser aquí. Que bé, Sí. que bé. Doncs aviam... A més, m'agrada molt el tema. Ah, que bé. Veus? Ui, això vol dir que avui sentirem coses interessants, no? Sí, sempre. Sempre, sempre. Doncs, per trencar el gel, si voleu, us faig directament la pregunta de per què creieu vosaltres que som infidels? Ho som per naturalesa? Molt bona pregunta. Te la puc retornar? Sí, però també m'agradaria saber la teva opinió. Primer la teva opinió. Jo crec que en si l'instint de voler tenir altres relacions sexuals jo crec que és instintiu i és de tothom. Per tant, no crec que aquí hi hagi molta diferenciació. Ojo, és de tothom, a no ser que siguis una persona amb una orientació asexual, que llavors no tindràs aquest instint. Però si no, amb altre tipus d'orientacions sexuals i amb una vida més o menys bé, saludable, segurament l'instint ens porti a voler tenir altres relacions diferents al llarg de la nostra vida. Ara bé, si vivim en una relació monògama, per mi la infidelitat és una opció. És a dir, tu estàs escollint ser infidel. Per tant, aquí està la línia, és molt fina. Jo crec que parlarem bastant durant el programa, però aquest seria el meu... Ostres, sí, jo em quedo... David, tu què opines? Jo opino que sí, que les persones som infidels per naturalesa i que al llarg d'una vida és això, no? Quan tu no estàs en parella et van sorgint opcions o busques tu opcions i a tots ens agrada això, no? Agradar i anar al llit amb persones. I després sembla que quan tu inicies una relació monògama això s'ha d'acabar i s'ha de tallar d'arrel. I aquí arriba la part complicada del tema, perquè si abans a tu això t'agradava molt, com de sobte pots evitar totes aquestes històries? Clar, llavors passa que per mi, i això anirà sortint aquí també, hi ha molts tipus d'infidelitats, però evidentment per mi és molt diferent la persona que va a buscar infidelitats, que és una persona que a sobre es vanagloria de ser infidel, que cada dia vol una persona diferent, que la que de sobte un dia li sorgeix una història que potser ell no ha buscat o ella no ha buscat i que no se'n sap estar pel desig que tots sentim en algun moment
envers altres persones en aquesta vida, no? I que costa molt reprimir. Sí. El desig és una cosa que costa molt de reprimir. I costa molt de reprimir perquè jo crec que forma part de la nostra condició humana, és a dir, nosaltres no deixem de ser uns éssers vius, similars als animals, que ens hem de reproduir, que tenim un instint i que al llarg de la nostra vida, tinguem 20, 30, 40, 60 anys, els que siguin, ens atrauran moltes parelles sexuals al llarg de la vida. I la monogàmia, al final, és una norma social que la nostra part racional, la que sí que ens diferencia dels animals, ha volgut instaurar per posar ordre en aquesta societat. Aleshores, potser no justifica el fet de ser infidels, sinó que justificaria tenir altres converses que abans no es tenien en referència a obrir la parella, a explorar altres nivells, no? Estic completament d'acord. O sigui, jo crec que al final la monogàmia és una opció i tu tens l'opció d'escollir la monogàmia o no escollir-la. Tens l'opció de passar per unes situacions incòmodes en les relacions, encara que sigui dintre de la monogàmia, a unes converses que siguin molt incòmodes, o pots escollir anar per la tangent i faig la meva vida i no compto amb l'altra persona. Però al final, quan tu esculls el vincle, quan tu vols mantenir una relació amb l'altra persona i cuidar-la i fer un equip, quan tu vas per la teva via i fas el que et dona la gana, no estàs respectant l'altra persona. Per tant, crec que tot té un esforç. Té un esforç tant si vols tenir una relació tancada com si vols tenir una relació oberta, que jo crec que és del tipus de relació que moltes vegades la gent no es planteja, però és el que està desitjant viure. Passa que això passa per el que us dic, moltes converses que són molt incòmodes. Sí, perquè es desitgen moltes coses en aquesta vida que no s'acaben mai d'expressar. Que aquest és un tema que, hòstia, és un tema que estem vivint cada dia. No només l'hem viscut nosaltres en les nostres pròpies carns, sinó també coneixem a 1000 persones del nostre entorn que cada dia els passa el mateix, no? Que no ens atrevim a expressar segons què a les nostres parelles, als nostres amics, a les nostres famílies, no? Això ens passa molt. I jo crec que segurament si les persones expressessin més el que volem, tot aniria millor, perquè, clar, les relacions obertes sí que tenen una cosa que és el tema de les emocions. O sigui, la gelosia és una emoció que tu moltes vegades no pots controlar. Tu pots decidir obrir la teva relació, però de sobte, si un dia t'expliquen una història, la teva parella t'explica, mira, he anat amb aquesta persona, potser tu no reacciones bé perquè et sorgeix aquesta gelosia que és difícil de controlar. Per això jo penso que en moltes relacions obertes el que haurien de fer és no explicar-se les aventures que tenen fora de la No relació. estic gens d'acord. Ui. Comença el debat, ding, ding, ding. Doncs jo crec que sí, crec que no s'han d'explicar aquestes coses. Si tu decideixes obrir la relació... Aquesta és la teva opció, llavors. Sí. Clar. Si tu obres la relació, no expliquis el que vas fent pels llocs. No estic d'acord. No estic d'acord, però simplement perquè aquest model funcionarà per un tipus de persones, per un tipus de parelles, però hi ha altres parelles que se senten molt més tranquil·les sabent què és el que està passant. I crec que és lícit en una part com l'altra. És a dir, el que sí que és important és establir què és el que tu vols o no vols saber. Mira, jo amb les parelles obertes amb les que treballo, per mi hi ha un concepte que és molt interessant, no? I que ens serveix per monògames i per parelles obertes, que són quins són els blancs de la parella, quins són els grisos de la parella i quins són els negres de la parella. Anem a veure, quin podria ser un blanc dintre de la nostra parella si jo tinc una relació amb tu? Doncs un blanc podria ser, per exemple, que tu poguessis flirtejar amb qui tu vulguis, que tu poguessis anar a una discoteca i parlar i xerrar amb els nois o les noies que tu volguessis, perquè a mi això, per mi, perfecte, no tinc cap mena de problema, no? Inclús fer-te un petó podria ser un blanc per mi. Blanc vol dir tot està correcte, ho puc suportar molt bé. Anem als grisos. Els grisos, bueno, he posat el petó en el blanc, anem a posar-ho gris perquè crec que s'entendrà millor. El gris per mi podria ser, flirtejar bé, tot bé, tontejar pel telèfon molt bé, però si que et facis un petó seria un gris. Què és un gris per mi? És una cosa que crec que puc sostenir, però no estic segura. Crec que segurament em sorgirà algun tipus de gelosia o situació que hauré de gestionar o que necessitaré potser l'ajuda o potser no, però és un gris. Què seria un negre? Un negre podria ser que t'anessis al llit amb una altra persona. Ara mateix no estic preparada per sostenir, en el moment en què estic vital, sostenir que tu puguis anar-te'n al llit amb l'altra persona. Llavors, anem a veure, això és una conversa que s'ha de posar sobre la taula. Jo com a parella, tu quins són els teus blancs, quins són els teus grisos, quins són els teus negres. Jo respecto els teus negres 100%, no hi ha cap mena de discussió. I dintre dels grisos, anem a veure, tu ara surts de festa, et fas un petó amb X persona, m'ho expliques. Alba, m'he fet un petó, havíem quedat que això es podia, simplement que era un gris, i t'ho explico per veure què tal. Potser jo visc i dic, ai, doncs mira,
bé, estic genial, no m'importa que t'hagis fet un petó, t'has passat bé, carinyo, està bé, tot perfecte, vale, això passa a ser un blanc. Estic en el gris i encara ho estic gestionant, necessito la teva ajuda per gestionar-ho. Què és el que m'està passant a mi pel cos? Sento inseguretat, el que sento són gelosia de que tu ho estàs fent i potser jo no, que això també passa. Què és el que m'està travessant? Llavors aquí veig, si no puc sostenir aquesta gelosia, evidentment no passarem al negre, però hi ha vegades que no es pot sostenir. Què passa? A vegades aquest gris, el petó, m'ha ocasionat un descontrol i una gestió que és inviable. Això passa a ser un negre. Llavors, anem a seguir explorant on estan els nostres grisos. Per mi això són converses molt, molt incòmodes que passen. Ara, hi ha parelles que decideixen explicar-s'ho perquè viuen aquesta tranquil·litat de jo m'explico tot i bé. Ara, hi ha altres límits d'altres parelles que és jo no tinc problema en que tu, per mi és un blanc que tinguis sexe amb algú, però és un negre que tu m'expliquis què és el que has fet, perquè el contingut no m'interessa. Això són límits que estableix cada parella. No es pot donar per fet, si som parella oberta, és millor no explicar-s'ho, no? Potser és millor per tu, però per mi no. No sé si m'he expressat bé o m'he explicat amb això, Sí, però a mi, com que, clar, totes aquestes converses d'això, no?, d'obrir la relació i després tenir tota aquesta conversa dels blancs, els grisos i els negres, que està molt bé sobre el paper, però després és que jo, per exemple, em conec molt bé a mi mateix i també veig a gent del meu voltant que, o sigui, pel que jo analitzo, jo sóc bastant observador i també les acabo coneixent molt bé. Llavors, moltes vegades, en aquest tipus de converses, tu acabes dient unes coses que després les emocions i els sentiments ja sabem que són com feres que es desborden moltes vegades. I llavors algunes coses, és el que tu dius, algunes coses que potser has dit gris, després són negres, algunes coses que eren negres, després són blanques, i llavors el galimaties és tal i és tot tan horrorós que s'acaba descontrolant. Jo crec que les relacions obertes estan molt bé sobre el paper, però en veig moltes que es descontrolen. Quan es descontrola és perquè per mi no hi ha una comunicació que sigui recíproca, ni que sigui assertiva, ni que sigui estem treballant junts, juntes, per poder sostenir aquesta situació, aquesta relació. Aquí hi ha un part que no hi ha d'honestedat, quan es descontrola. Però jo crec que això demostra molt la complexitat del tema aquest. És un tema molt difícil. És un tema molt difícil. Per mi la comunicació és important, però també pot ser una barrera perquè al final crec que sentim molta por de comunicar el que pensem o volem expressar a l'altra persona, perquè si no pensa exactament igual que nosaltres, que és normalment el que se sol donar, perquè cadascú, gràcies a Déu, és únic i diferent, no vols buscar un problema on ara no el tens per simplement expressar un desig que l'altra persona no és que li pugui sentar malament, ja li generes una inseguretat que et condicionarà i et marcarà. Però llavors el problema l'estàs tenint igualment. Sí. Clar, és que jo volia també entrar una mica en aquest tema de està molt bé i a mi m'agradaria també obrir alguna que altra conversa després d'aquesta explicació de blancs, grisos, negres. I volem saber la teva opinió també. Sí, bueno, jo quan no tinc una opinió molt marcada prefereixo escoltar i aprendre per després formar la meva opinió. Però el que volia dir és que, clar, pot ser relació oberta, potser en les relacions obertes potser és més comú que parlis del que vol dir cada cosa, perquè és diferent que una parella pot ser monògama, però també, i jo sóc aquest cas, per exemple, jo no ho he parlat mai, això, amb cap parella que he tingut. És com que s'ha donat per fet. Llavors, una mica com el meu dubte és quan, en quin moment, com, d'entrada, com gestionar-ho, perquè suposo que també és comú que la gent no ho parli d'entrada, ja sigui una parella monògama o no. Per mi aquí el problema és el problema de base d'absolutament, quasi pràcticament totes les relacions de parella és la comunicació sexual, l'educació sexual que hem rebut. Per mi hauria de ser un bàsic parlar d'això. És a dir, i aquí abans estàvem nombrant aquest tipus d'infidelitats. Potser per mi no és cap infidelitat que tu tontegis amb algú per telèfon, i per l'altra persona sí que ho és. És que si això no es planteja o no es parla, com se suposa que ho he de saber? Us diré una cosa, una de les coses que ens ha ajudat molt, i de veritat semblarà com supercontrària a la figura aquesta de psicòloga sexòloga, la Isla de les Tentaciones. Sí. No, us diré una cosa, ha obert moltes converses a les parelles de això no ho faria, això sí ho faria. O sigui, aprofitar... Només mirant-ho. Sí, aprofitar aquest tipus de programes on tu estàs amb la teva parella i veus allò i dius s'estan en la olla, jo això no tindria cap mena de problema en què ho féssim, pot obrir una conversa. Estic posant una mica casos extrems, perquè tothom sabem que a la Isla de les Tentaciones hi ha conductes molt extremes i que bastant descontrolades i poc saludables, però sí que és veritat que aquest tipus de programes ens donen peu a moltes vegades tenir aquesta conversa, perquè no aprofitem.
Ostres, mira, això ho faríem, això no ho faria. Què més? Quines més coses podries fer? O jo crec que estaria tranquil·la mentre tu estiguessis fent això. Podries anar de festa i estar-te una setmana a una casa amb 20 ties o 20 tios, depèn de la teva orientació. Estaria a gust doncs, que tu estiguessis tontejant amb aquesta persona del gimnàs sense que arribi a res físic i que tornis a casa amb... Ai, doncs he tontejat amb aquest... Ha arribat a... O sigui, només que sigui un tonteig. Estaria a gust? No estaria a gust? Com ho estem vivint? Com ho visc amb la meva parella? És que de vegades potser és pitjor, és un altre tema, anem obrint temes aquí, però per mi de vegades potser seria pitjor que hi hagués una relació, o sigui, que per exemple la meva parella anés a sopar amb algú, compartissin moments, que es fotessin a riure de coses que tots dos comparteixen, que s'enviessin missatges, que no pas que un dia aquesta persona agafés, conegués a una persona en una discoteca i acabessin al llit i després tornés cap a casa. Saps què vull dir? Que per mi potser és més infidelitat el fet de compartir coses amb una persona, riure conjuntament amb una altra persona, anar a dinar, anar a berenar, que no pas agafar i un dia fer un polvo allà en un motel i tornar cap a casa. Saps que estem parlant ara mateix? Això, que tu pensis això, que aquesta sigui la teva visió, no és universal. No, clar, exacte. Per tant, l'interessant d'això és que tu tenint aquesta opinió, tu aquesta opinió de com tu estàs vivint la sexualitat, la puguis expressar obertament i que la teva parella et digui, ostres, doncs jo penso el contrari. Jo a mi no m'importaria que tu anessis a sopar amb una persona tranquil·lament sense que arribis a res físic, mentre que la part física la porto fatal. A mi, que puguis compartir fluids amb una altra persona em resulta totalment intolerable. Sí, és que això demostra, és això, que moltes vegades quan tu comences a sortir amb una persona, allà s'hi aboquen molts temes i de mica en mica van sorgint moltes coses, i es van explicant moltes coses i, en canvi, aquest tema és difícil que sorgeixi. Sobretot, jo crec que ara potser la gent que és més jove, jo pertanyo a una generació, que això, evidentment, no es parlava mai, i ara crec, pel que estic veient, que la gent jove ja ho parla més i les relacions potser han canviat una mica. Però dels de la meva època, sincerament, això era impossible que passés. Jo crec que ara han canviat el tipus de relacions, o almenys es coneixen més tipus relacionals, o sigui, és a dir, modes relacionals amb altres vincles, però no sé si es parla tant. Per mi, aquest tipus de conversació... És que vull rescatar això que acabes de dir, quan conec algú surten molts temes, i això podria ser inclús un tema que podria sortir o no, però per mi no és un tema. El com visc les relacions, el com jo visc una infidelitat, què és una infidelitat per mi o què no és, això és revisable i hauria de ser revisable al llarg de tota la relació de parella, perquè està comprovadíssim que jo a l'inici d'una relació on tinc un còctel emocional, hormonal, totalment drogadictiu al cervell, on potser només tinc ulls per aquesta parella o per aquest nou vincle, perquè a les parelles poliamoroses també els hi passa el mateix, tinc un nou vincle i aquest amor d'inici d'un nou vincle és brutal, no? I potser no tinc tantes ganes de relacionar-me amb altres persones. I dintre de la monogàmia passa igual, només vull i tinc ulls per a aquesta persona i aquest còctel és brutal. Això, quan canvia tot aquest còctel emocional i arriba un punt on tot és molt més estable, està tot molt més pausat i de més, aquí he de tornar un altre cop a revisar què és una infidelitat per mi i què no, perquè aquí ja ho he dit des d'una seguretat. Al principi hi ha inseguretat. I dintre de la inseguretat, en aquest neguit, és on també jo necessito que aquesta persona em demostri aquesta seguretat i que estigui molt per mi per anar afiançant això. Després ja la tinc. I jo ja no dubto que aquesta persona m'estimi. És que jo, que per exemple sempre havia pensat que els inicis, el moment efervescent és el millor moment d'una relació, jo això amb els anys ho he anat canviant. O sigui, la meva opinió ha canviat totalment amb aquest tema. Jo et juro que pensava, hòstia, a mi m'agradaria anar encadenant tota la vida efervescències. I ho havia dit moltes vegades en moltes seccions, en molts programes, la clàssica efervescència, com m'agrada, i quan s'acaba aquesta em busco una altra i una altra perquè és un moment molt divertit. Però després amb el temps he canviat i prefereixo quan passa l'efervescència, perquè llavors és quan veig clar els sentiments que hi ha envers aquella persona, els sentiments que aquella persona té cap a mi, que això també ho acabes veient i ho acabes descobrint, i, hòstia, es viu molt més en calma. I llavors, si a mi aquella persona, en el moment del neguit i de l'efervescència, si aquesta persona agafa i et diu me'n vaig amb un altre, ho portes fatal, no ho pots assimilar, et tornes boig. I en canvi, després, quan ja saps que aquella persona realment t'estima molt i tu l'estimes molt a ella, si un dia et diu que en desitja un altre, però que només és un desig passatger, i que... ho veus diferent, sincerament. I ara, molt diferent. amb tota l'experiència que tens, què és allò que a tu, per exemple, et faria sospitar que potser hi pot haver una infidelitat? Home, o no sé...
girar el mòbil boca avall, per exemple, ja podries començar a sospitar? No, els mòbils jo, sincerament, com que sé que són bombes de rellotgeria, no em vull saber res del mòbil d'una altra persona. Mai se m'ha passat pel cap mirar-lo, mai se m'ha passat pel cap... Saps allò que molta gent, quan algú està enviant missatges, treu el cap per allà per veure què collons està escrivint. A mi això, t'ho juro... De reull. No us enganyaré, no ho puc evitar. A mi això... Sí? No ho puc evitar. Us prometo que no és que tingui curiositat. innocent. Us juro que no és que tingui curiositat. Us ho prometo, de veritat. No és curiositat de què posa, però algú està al metro, que no conec la persona. És que jo crec que és alerta. I faig així sense voler, en plan, Jo crec que estem en alerta. Alba, què estàs Però fent? a mi, Això et està juro, malament. o sigui, això us ho Quan veus juro, una us ho juro. notificació, de seguida gires el cap per Sí, això us acte juro que reflexe. els mòbils de les persones amb qui jo he estat no m'han interessat gens, no n'he volgut saber res, m'és igual, no. No, total, i a més per mi és una a mi falta de respecte cap a la meva intimitat, vull dir, és el meu telèfon, això no es pot fer. A mi el que em sap molt greu, i quan puc pensar aquí està passant alguna cosa, és els canvis d'actitud sobtats. Vale. Això per mi és el que penso, ui, aquí està passant alguna cosa. Que de sobte no, passem per una fase que hi ha un gran amor, hi ha una gran entrega, ens ho passem molt bé, quedem sovint, i de sobte aquesta persona ja no vol quedar tant, ja no em tracta amb el mateix amor, ja veus que la cosa està com... Comença una decadència, dius, ui, aquí està passant alguna cosa. Si és sobtat, parlo de si és una cosa sobtada. Si és una cosa que va passant amb el temps, el desgast aquell del temps, això és diferent. Però si és sobtat, en l'interval d'una setmana i mitja, dius, aquí n'està passant alguna. Això segurament és el que a mi em fa encendre les alarmes. I al revés també. Fixa't que això Clar. ha passat. Estàs en un estat com molt apàtic en general, la relació de parella sembla que està com molt estancada i de cop i volta una persona de la parella està superfeliç, Sí. com a una espècie de núvol, i després aquí dius, això fa una mica de pudoreta, no? Sí. Això també. Vull dir Sí, que correcte, sí. Seguint en la línia del que estaves dient. Sí, totalment. I després hi ha tot el tema sexual. El tema sexual és un misteri, també. Perquè de vegades he arribat a pensar, no? Al principi, quan comences a anar amb algú, aquells primers mesos, vols constantment anar al llit amb aquella persona i fins i tot acabes fent coses, no sé, fas l'amor en el lavabo del cinema, per exemple. Busques adrenalina, busques coses d'aquestes rares, exacte. experiències Busques una adrenalina que després, quan les fortes. coses s'han calmat, ja no ho fas. I fins i tot penses, hosti, jo vaig fer l'amor al lavabo del centre comercial i dius, hosti, això quina raresa és? Però són coses que han estat molt divertides. I després, a mi me n'adono que quan ja estimo molt a una persona i ja ha passat un altre cop tornar a l'efervescència, la vida sexual es rebaixa, però llavors és molt millor. És ben curiós tot això, és molt millor. I llavors potser no cal fer-ho cada dia. Si ho fas cada dia, mira, no passa Perquè res, però això és diferent. potser no cal fer-ho, però és diferent. I jo ja et dic, a mi m'agrada molt més el post-efervescència, clarament, i abans no era així, I això és una cosa que he descobert amb el temps. Doncs va, en aquest programa ens agrada molt jugar. Què et sembla, Gemma? Passem a explicar el joc, aviam què us sembla. una petita dinàmica per trencar una mica la tensió d'aquesta tertúlia i després seguim parlant del Sí, tema. doncs hem preparat una sèrie de frases, us llegirem uns comportaments i ens agradaria que ens diguéssiu si vosaltres aquests comportaments us considereu infidelitat o que no n'hi ha per tant. ¿Vale? I després ens agradaria que intentéssiu endevinar quin percentatge de gent pensa com vosaltres. Vale. Això, espera, hem de respondre no segons el que pensa la societat, sinó a nivell Vosaltres. personal. A nivell Volem saber la vostra Després opinió endevinar. i després sí que això és una enquesta. Això és la nostra vida personal. Això és una Vale. enquesta del CIS i hi ha uns percentatges sobre Exacte. què opina la població al respecte. Llavors volem saber la vostra opinió i després saber si us acosteu o no al que la majoria de la gent pensa. Ok, però estem parlant de la meva pròpia relació personal, Sí, del que Vale, tu ok. penses, el que tu penses. Vinga. Molt bé. No, és que jo, aquí em trobo uns problemes, perdoneu-me, noies, No és, el que jo pensi no té absolutament res, no és igual al que jo visc com a persona individual, com a parella. Què ens Vale. interessa? La meva forma... O sigui, jo psicòloga o ens interessa jo, Alba Povedano, personal? Alba Povedano, Vale, personal. ok, ja està, Sí, ja també. Endavant. Doncs bé, vinga, la primera situació. Mantenir converses pujades de to amb una altra persona a través de missatges, telèfon o xarxes socials. És o no és una infidelitat, això? Per mi sí. Per mi també. Vale. I quin percentatge creieu que pensa com vosaltres? Això crec que és un percentatge bastant alt. Un 60. Potser més, un 72.
72, M'encanta. M'ha vingut al cap. Podeu posar decimals, també, si voleu. 60 amb 5. Doncs 60,5. Què dius? 64,5, perdoneu. 64,5. No, però... No, has però guanyat, tu s'ha costat M'he més. sumat un 5, dic, encertada. Has guanyat perquè, a més, això és com el Precio Justo, aquell concurs que feien, que si et Si et passes ja no passaves, ja serveix. En estaves canvi, tu, fora. per tant, M'ha com que no agradat. t'has passat, has Molt guanyat. bé. Aquí si guanyeu només hi ha la satisfacció d'haver passat una bona estona, però Sí, la motivació. Doncs va, seguim. Segona situació. Enamorar-se d'una altra persona tot i no mantenir-hi relacions sexuals. És una infidelitat? Per mi sí. o sigui, t'enamores però no mantens relacions No, sexuals i ni parles exacte. amb ella, ni... No, però estàs allò que... Per mi això no... Entenc que relacions sexuals no, però tu tens sentiments cap a aquesta persona, entenc per què t'hi relaciones, no? A veure, jo crec que això... Estableixes un vincle amb aquesta Jo crec que persona. això, respecte o a sigui, l'enamorat. crec que això no és una infidelitat, però és una putada si et passa. Clar. Per mi sí Perquè- és una infidelitat. A Sí, mi, per mi si tu tens si jo estic tenint una relació de parella amb tu i estàs començant a tenir sentiments per algú, el que jo hauré parlat amb tu és si això t'està passant, necessito saber-ho amb antelació. M'està agradant una persona. Perquè jo necessito començar a saber-ho i Sí. veure com entre nosaltres comencem a posar solució a això o Sí, com sí. m'estic sentint jo. Jo no vull que De t'acabis fet, d'enamorar. aquí l'engany és no dir-m'ho, justament, Exacte, o sigui, mentir-me. això és- No això és- l'acte físic de tinc relacions Sí, sexuals. per llavors mi amb això aquesta sí, després persona. vindria aquesta conversa, dir, mira, m'està passant això, Però quan estic que segurament enamorat, molta quan gent, estic enamorat segurament, ja no, segurament molta Ja. gent no ho fa, però per mi infidelitat no seria. Infidelitat no. Ara, clar, és un tema que s'hauria d'abordar, sí, clar. Per mi sí. És un tema, perquè, clar, si estàs enamorat Doncs d'una altra va. persona, què fas anant amb aquesta? I què opina la gent? Percentatges. Sí. O sigui- Què penseu que opina la gent dels que creuen que sí que és una infidelitat? Quin percentatge de gent pensa que sí que ho és? Jo I crec quin que sí. percentatge pensa que no ho és? La gent dirà que sí. Jo crec que un 50, aquesta vegada. 50 que sí? Sí, o que no. Bueno, clar. Exacte. Jo diré que la gent opina que sí en un 57%. Vale. Què? 49,8% Estàs on opina que fire. sí que és una infidelitat. Molt La bé. gent li dona molta importància a la part sexual, que és una cosa que... Hosti, però com es nota que ets psicòloga experta en la matèria, No m'han xivat, No, ja ho sé. Ah, vale. No sabia ni què Quan hi havia estan en joc. públiques, Però molt bé. Ah, mira, veus? Les dades estan... Estan notant que t'hi Quina pressió, dediques, no? Molt bé, Nena, molt bé, molt bé. Accionant després el meló d'infidelitat sentimental o infidelitat sexual, Vale, Mm. nada. Vinga, tercera situació, fer un petó als llavis a una altra persona, que n'hem parlat una mica abans. És una infidelitat? Un piquito. Per mi no. Un gens. piquito. Ni un pico ni un morreo. No? Tot bé. Sí. No, home, per mi, clar, el que entenem com a infidelitat sí que ho seria, no? Perquè infidelitat és només que hi hagi una mica de contacte carnal amb l'altra persona i, clar, si entren els llavis en contacte, estaríem parlant Però d'infidelitat. aquí és l'estigma, el que acabes de dir. Clar. Donem molta importància a la part sexual o a la part física. Clar, exacte. Jo no. No? Vale. Jo estic amb l'Alba. Poden ser clar. moltes Per mi- altres coses una infidelitat. Exacte, i sí, pot ser sí. una tonteria. Sí, és el que jo deia abans, que per mi són pitjors moltes altres coses que no això, però Jo, si teòricament la meva s'hauria parella de... surt de festa i es vol fer un petó o un morreo amb algú, després li puc preguntar perfectament què tal la nit? Ah, doncs em faig morreitos amb... I què tal? T'has passat. El famós Molt bé. piquito. Ah, vale. Percentatges. Percentatge. No, la gent dirà que sí, també, no? La gent dirà que sí. Jo crec que aquesta vegada us diria que un 70%. Ara aniré bastant a roda d'ella, perquè, clar, com que veig que... Ah, no! Jo diré un 72%. Bé, doncs un 53% Oh! pensa que és una Infidelitat. infidelitat. Sí, M'he passat, allà. una mica. La barrera aquesta la té més. Sí, una mica més equilibrat. Seguim. Mantenir relacions sexuals a través de les xarxes socials sense contacte presencial. És a dir, el famós sexting. Sí. És una infidelitat? Per mi sí. Sí, sí, per mi també. Vale, i quin percentatge de gent penseu que opina com vosaltres? El TET. 75%. Jo crec que un 65. 76,3%. Sí. 3-1 ja? És que... Sí, Molt bé, molt bé. seguim. Ostres, que Va. bé. Parlar o quedar amb una exparella sense mantenir-hi relacions sexuals. És a dir, els típics gelos cap a l'ex, que pot Per ser mi això un no. amic. Zero. Zero infidelitat. I És què que si opina no, la no gent? podríem fer res. A mi em sabria molt greu que el percentatge aquest fos alt, sincerament us dic. O sigui, em fa molta pena que les relacions
les relacions van, venen, s'acaben, o sigui, però no sempre s'han d'acabar. Tens un ex, però pot ser un ex meravellós. Vull dir, jo potser els meus ex no són meravellosos, però els ex de la meva parella, les ex de la meva parella són increïbles i algunes hi tinc relació i és que les estimo molt, vull dir que són increïbles. Aquí sí que m'agradaria a mi explicar, per exemple, una vivència personal. Jo vaig estar 14 anys amb una noia, fins als 35 anys, ara en tinc 48, i és una persona que continua formant part del meu cercle d'amistats. Tenim una amistat molt sòlida, és una de les persones més importants de la meva vida, i això m'ha portat alguns problemes a l'hora de tenir noves relacions i relacions que jo he tingut, que no han vist bé aquesta relació personal i d'amistat que tinc amb aquesta noia amb qui vaig estar 14 anys. Llavors, per mi és molt important trobar persones que acceptin això. Totalment. Perquè a més, t'ho juro que és una relació blanca i pura total. O sigui que amb aquesta persona, des del moment en el qual ens vam separar, no hi va tornar a haver-hi mai més res. I encara que... No, i estic molt d'acord amb això, perquè tu t'enamores d'una persona per qui és aquesta persona i, per tant, la vida que ha tingut aquesta persona. Tu portes una experiència des de que has nascut fins al dia d'avui. De fet, jo valoro molt... Tot forma part de tu. Si has tingut una malaltia i la portes, la teva parella et coneix amb aquesta malaltia. Si has tingut un ex, si has tingut un fill, si has tingut una experiència... Exacte, forma part del nostre forma historial. part de tu, és l'historial. i ho has d'acceptar, i llavors, està molt guai ser amic jo valoro dels molt ex. les persones que tenen una bona... Com que a mi m'ha passat això, valoro molt les persones que tenen bona relació amb els seus ex, perquè no puc entendre el contrari. És a dir, no entenc aquesta gent que han estat 10 anys junts i de sobte, de cop i volta, de manera totalment abrupta, d'un dia per l'altre, mai més es tornen a parlar, tu. Infidelitats, estimat, també podria ser. Jo no em parlo amb el meu ex perquè m'hagi pogut ser infidel i m'ha fet molt mal a mi, a la meva família, ha pogut liar-la a nivell econòmic, no sé, m'he trobat un munt de coses a dintre de parelles. Això seria un motiu de pes. Ara, deixar-se perquè s'han deixat d'estimar, aquí és com, ostres, es pot recuperar d'alguna forma o no, o simplement no tinc ni bona ni mala relació, simplement no la tinc i ja està. I més quan per mi la teva parella és el teu millor amic, també, no? Hi ha un vincle amb aquesta persona que si simplement doncs, no hi ha amor i aconsegueixes acabar bé amb aquesta persona és possible una amistat. Depèn del que hagi passat. Exactament. Si t'ha fet molt mal i prefereixes tallar perquè realment estàs malament i necessites recuperar-te, o si s'acaba l'amor, lògic, potser... fins i tot. Va, i què opina la gent? Quins percentatges creieu que hi ha aquí? Home, jo crec que no? Que la gent deu opinar... Home, un 40. Sí, Hi ha segurament. gent molt gelosa de la vida. Bueno, per sort, la població no és tan tòxica com sembla. Només un 17,2% consideren que parlar amb un ex és una infidelitat. Per tant, gràcies. Tenim esperança encara. Sí, però també aquests percentatges els poso en dubte. És a dir, que molta gent respon una cosa i... I després pensa una altra. I No és que en pensi una altra, és que després quan s'hi troba en realitat en pensava una altra. I que al final és una petita representació d'un nombre molt més gran de gent. Perquè això és el mateix que tu, per exemple, no? De vegades quan pregunten, ets en un sopar, hi ha 10 persones, i diu, qui d'aquí ha estat infidel? I ningú ha estat infidel. Hòstia, quina casualitat, allà ningú ha estat infidel, però tu, en canvi, saps que aquell ho va ser, que l'altre ho va ser. O sigui, és una cosa que va molt soterrada. Per tant, en aquestes estadístiques i en aquestes xifres, moltes vegades la gent no diu la veritat o no diu el que pensa. Totalment. Som-hi, va, mantenir una relació sexual ocasional amb una altra persona. Sense vincle sentimental. Per tant, entenem que A dia d'avui sí seria una infidelitat, però seria un gris, potser. Vale. Un gris. Sí. O sigui, jo crec que hauríem de tendir a anar cap aquí i que les coses funcionarien molt millor aleshores. I lo dels grisos m'ha agradat. Però què creieu la gent que són més de blancs o negres? Quin No, la percentatge gent diu que és tenim? Molt alt infidelitat. serà, no sé, un 90. 86. Una mica... Quan el David, 87,9. Oh, molt bé! Però això és perquè estic anant a roda. Eh, He trobat el truc. Sempre començo estudiant He trobat el No em truc. puc aguantar, soc supercompetitiva en realitat i és que jo vull dir, ja, vull guanyar ja. He trobat el truc. ens queden dues oportunitats. Ai. Va, mantenir relacions sexuals amb una persona a qui es paga. És a dir, Uf, la prostitució és una Zero, és una infidelitat. infidelitat, per mi sí. home, i tant. Totalment en contra. Em posiciono. Home, i això, sí, i a més això, el percentatge ha de Ai, ser estem tots altet. d'acord, crec, Hem d'estar en un percentatge del 96%, no? O 95%. Doncs jo 98. Tant de bo, però és un pèl més baix. 87,9. Exactament el mateix percentatge que abans. Que fort. 87,9. I la última, mantenir una relació afectiva i sexual amb una altra persona. Ja no esporàdica, ja no el polvo ocasional, sinó mantenir aquesta relació afectiva i sexual amb una Per altra mi sí ho persona. seria. Sí, Que això sembla sí. molt evident. sí. I el percentatge, per tant, és... Sí, 95. No, sí, és que diria més o menys semblant, Sí, vull no? És dir... que...
Sí, a no ser que tinguis una relació oberta, és que serà molt alt, 95. 91,5. No està malament. Bueno, al final, mira, és això que... Després també hi ha tots uns temes que no sé si estan preparats per després, però no sé si els traurem, que és tot el tema del pensament. Que hi ha gent que això no ho tolera tampoc, eh? Ja. Però Hi ha gent que no ho tolera, eh? abans de seguir, a mi m'agradaria que em resolguis una curiositat que tinc. Ai, ara. No No em facis patir. no. Una mica només. només. Desenrosca la llengua i ho explico tot, eh? No, res, que vas explicar alguna vegada que algun cop et vas fer un petó de 3 hores sí? i que va ser una cosa meravellosa, però que va acabar fatal. I ara jo ja tinc la curiositat de saber què va passar. Què va passar? Com un petó de 3 hores? Un petó de 3 hores Com has seguides. fet un petó de 3 hores? 3 hores Com si seguides. fos un concurs del rècord Guinness, t'ho juro. Però què dius? Sí, va ser molt fort, allò. I quin mal, Bueno, no? però perquè això va ser... I aquí és on jo vaig començar a descobrir tot això que us he explicat abans, de fugir dels moments de gran ebullició i de les efervescències, que dic molt aquesta paraula perquè m'agrada molt i descriu molt bé, però allò va ser, o sigui, jo estava, tu has fet servir abans aquella paraula de com d'estar drogat gairebé, no? I era aquesta sensació, era sensació d'estar, o sigui, amb aquella persona pràcticament no intercanviàvem mots, no parlàvem. Quan quedàvem estàvem mirant-nos fixament als ulls, embadalits, i no fèiem res més que això, i després ens morrejàvem 3 hores seguides en una cantonada. Sí, molt divertit, però clar, allò va acabar molt malament. Com dius, la mandíbula, no? Allò va acabar molt malament, sí, va acabar Bueno, molt i que- malament. Pues no parlàveu? No, i perquè després en realitat moltes vegades he pensat que està bé que allò acabés malament i que està bé que allò quedés d'aquella manera com va quedar, perquè és que és això, després hi hauria hagut l'abisme, no hi hauria hagut res. Clar, Hi hauria hagut la buidor. S'acaba aquesta passió si no tens res en comú Clar, després és que amb no aquesta persona. sabíem res l'un de l'altre, no havíem parlat pràcticament res. Prefereixo un altre tipus d'històries, de tocar molt més de peus a terra. Jo ara potser no estaré 3 hores fotent-me un morratge al carrer, però ric, m'ho passo bé, soc Bueno, feliç, hòstia, potser- clar, i riure fins al punt de... I atenció a això que diré ara, perquè també és una altra confessió. O sigui, a mi m'ha passat de vegades, i no és conya, que jo quan m'havia passat de jovenet, em va deixar de passar, i ara alguna vegada m'ha tornat a passar, que quan ric molt se m'escapa alguna gota de pipi. Sol pel vi, estimat. Sí. Però va estar molt vaig passar molt temps que això no em passava. I ara m'ha tornat a passar algun cop i penses, hòstia, això vol dir que anem bé. Sí, no, és- no. Anem bé, a nivell passar-m'ho bé, anem malament amb el sol pel vi, que és una cosa que els homes no us reviseu, Ai, no És igual m'espantis ara. i us heu de per les revisar, dones. vale? No m'espantis. No, però saps? I llavors, fugir una mica de tota aquella de la passió, crec que és una cosa que he descobert i que està bé, perquè aquella història va acabar fatal. I va anar molt relacionat amb el tema, justament amb un tema que he parlat fa un moment, que és el tema de la presència de la meva exparella. Bueno, la presència a la meva vida de la meva exparella amb qui no tenia res. Només una amistat que havia quedat, no? Però, bueno, són històries, sí, històries que he viscut que per sort estan molt superades i formen part del passat llunyà, perquè estem parlant de fot 15 anys, potser, d'això, Ara ens anem a posar en la pell de la tercera persona, la que no forma part de la relació però està implicada en aquesta infidelitat. Vosaltres heu tingut mai curiositat o heu tingut directament aquest vincle sexual o sentimental amb una persona que té parella però vosaltres no teníeu cap compromís en aquest moment? Sí, és a dir, si tu Com ho heu has viscut? estat l'amant, per entendre. Exacte. Sí. Sí. Jo també he estat i crec que en aquell moment no m'ho plantejava. A dia d'avui, amb tot el que sé de les relacions, amb les voltes que li he donat a tot, en viure també des de l'altra part on la meva parella fos infidel també, crec que li he donat moltes voltes. Ara mateix no seria per res partícip d'una relació on jo fos l'amant. Crec que per no fer mal a l'altra persona, perquè es passa molt malament i crec que no em val la pena aquell vincle. Crec que per mi val molt més la pena l'honestedat i escolta, si vols tenir una relació amb mi, la teva parella ho sap, no ho sap, teniu una relació oberta, no la teniu, en el cas de que no vull implicar-me aquí. O sigui, primer perquè el desgast emocional a nivell personal és enorme i segon, que és que no m'interessa aquest tipus de vincle. No m'interessa per absolutament res. Aquesta persona està enganyant a algú.
no vull estar amb aquesta persona que està enganyant algú, de forma lícita, o sigui, de forma totalment pensada. Per més que t'agradi, per més que t'atregui aquesta persona? És que em pot atreure, però si jo el dia 1, el dia 2, em confessa que té una parella, segurament la meva pregunta serà la de, escolta, la teva parella ho sap, tenia una relació oberta, no? Tal. Una altra cosa és que potser convivim en el mateix lloc i potser, jo que sé, estic treballant amb aquella persona i m'estic enganxant i de més i estic veient que les coses fan, però crec que per mi mateixa posaria alguns límits de no, he estat aquí, sé el que és el que és per l'altra persona i segurament m'agradaria parlar-ho amb ell o ella per dir no m'hi vull ficar aquí. I el tema de la responsabilitat, perquè clar, està molt bé que tu pensis això, també perquè per tu no patir, perquè al final t'estàs enamorant d'una persona que està amb una altra persona, però si és un vincle més purament sexual, més espontani, tu realment no tens cap tipus de responsabilitat sobre la pobra persona a la que estan enganyant. No, Realment és decisió de... Però tinc consciència i segurament a dia d'avui crec que em pesaria més el no voler fer mal a la tercera persona que no té culpa absolutament res i viu en sororitat, seria, probablement. O sigui, Està bé. és una opció personal, sé que no hi ha cap mena de responsabilitat, ho sé perfectament, però també he estat a l'altra banda i també sé el que es pateix i crec que cap vincle, cap relació sexual em val el que l'altra persona ho pugui passar així de malament. Crec que no, a mi no. Sí, no, també ho trec al meló perquè com a psicòloga i perquè és un cas que es dona, no? La gent sobretot va a la responsabilitat que té en aquests casos. És per també tractar una mica aquest tema. Què en penseu sobre això? Sí, jo penso que, clar, és evident que tu estàs formant part, si tu estàs en un triangle d'aquest tipus, tu estàs formant part de l'engany. De fet, ets la persona, no?, que està catapultant aquest engany, perquè estàs amb una persona que té una parella. En el meu cas, jo quan vaig viure una experiència d'aquestes i vaig ser l'amant, clar, també ens hem de remuntar, fot una pila d'anys, i en aquell moment jo era una persona que no volia cap mena de compromís amb ningú. Per tant, a mi em facilitava molt les coses. I és així, també. És així, també s'ha de dir d'aquesta manera. O sigui, com que jo no volia cap compromís amb cap persona, a mi m'anava de conya que aquella persona tingués un marit. Perquè clar... També pot ser, això és clar, una i s'ha de ser sincer en aquest aspecte, i ho soc. Vull dir, jo vaig estar molt còmode en aquell paper d'amant. Clar, segurament hi ha molta gent que pensa com jo o que se sent així, o molta gent que ens pugui veure ara en aquests moments i estigui dient, hòstia, és que jo estic en aquest paper, jugo aquest paper dins de l'auca i realment m'és molt còmode. Però per mi el problema aquí és la consciència. Sí, perquè el no voler res és superlícit i també pots trobar 20.000 persones amb les que poder liar-te i dir, escolta, no vull cap mena de vincle sexoafectiu, el que tinc ganes és de tenir sexe amb una altra persona, passar-m'ho bé i ja està. Sí, I demà, doncs, que vagi bé. Sí, però de vegades no saps cap a quina direcció poden anar les coses, no? Perquè de vegades quan tu comences a tenir una relació amb una persona on no vols compromís i l'altra persona també ho accepta, de vegades les regles del joc poden canviar a la meitat i llavors algú comença a sentir cap a l'altre més coses de les que voldria sentir. Bé, aquestes coses que passen, no? Que Per això és el que estic dient, que jo crec que en el meu cas, i parlo des de forma personal, a nivell psicòloga no és una cosa que jo jutjaria a teràpia, però a nivell personal jo crec que posaria els límits perquè jo no vull iniciar una relació de parella on veig que l'altra persona, que seria la meva futura parella en el cas de que les coses canviessin, està iniciant un vincle des d'una mentida. Perquè no està sent sincer, honest o honesta amb la seva parella. Sí, sí. Llavors, per mi això és el que és difícil de sostenir, de pensar que estic començant des d'una mentida, perquè la meva prioritat dintre de la meva relació de parella a dia d'avui és la comunicació. I per mi la comunicació és, et dic, el 95% de la meva relació de parella. No, és que és bàsic això, de la comunicació. I quan es descobreix una relació o un engany d'aquest estil amb una tercera persona que potser no tenia cap compromís, també, clar, surten les culpes i tot el que ve després. Llavors, m'agradaria saber, no sé, Alba, potser t'has trobat parelles a la consulta i voldria saber a qui se sol culpar més. I tu què opines, també? A qui se sol culpar més? Sí. A la persona que enganya. Clar. A la persona que enganya. Sí. No es culpa a la tercera persona que hi participa. És més a la persona que enganya. Hi ha ràbia focalitzada a la tercera persona. Hi ha ràbia focalitzada, hi ha molta ràbia allà, no? Sí. Però és una forma de canalitzar la ràbia, perquè a vegades la ràbia és molt difícil de sostenir-la i jo si tinc molta ràbia, puc tenir molta ràbia cap a tu, però si tota la ràbia va cap a tu, m'impedeix molt poder treballar en la relació de parella i seguir com assumint que, tot i que m'hagis enganyat, puc estar amb tu. Perquè si tota la ràbia anés a tu, segurament seria molt complicat de gestionar-ho i de seguir junts, no?
la ràbia va cap a l'altra persona, però la culpa, la responsabilitat, Sí. habitualment sempre sol decantar-se a la persona que ha enganyat. I us diré una cosa, després de treballar durant un temps les relacions infidels a teràpia, us diré que sí es pot perdonar i que en moltes ocasions comencem a rascar i comencem a veure i que les dinàmiques que s'han establert perquè una persona pogués ser infidel és responsabilitat de les dues persones, Exacte. en moltes ocasions. No estic dient totes, hi ha algunes que no es poden, que són injustificables, però hi ha algunes que sí. El que és més difícil és el perdó, però una vegada s'ha perdonat, és una mica entendre què és el que està passant, entendre per què hem arribat a aquest punt, què és el que ha fallat de la comunicació. Falla molt l'autoestima, moltes vegades, la confiança, sobretot en la parella, la confiança en tu mateix o tu mateixa, i això és el que habitualment es treballa dintre de la consulta quan s'ha eliminat la ràbia. Llavors es pot reconstruir al 100% una 100%. relació, sí? 100% es pot reconstruir. Que es pugui reconstruir la relació al 100%, hi ha parelles que sí, hi ha parelles que no. Però sí que és molt interessant, sobretot ara que parlem de culpables, el que has dit de que a vegades no és el culpable el que fa la infidelitat i la total víctima el que la rep, sinó quin background teniu dins la vostra relació, també. quines mancances Jo t'ha també m'he quedat provocat a amb tu, això. la teva parella, perquè arribis a aquesta situació Sí, no, sí. de posar les banyes. És que jo també m'he quedat amb això que has dit i per mi és molt interessant, perquè moltes vegades sí que hi ha gent que és molt infidel i que li és igual i que pot estar bé a casa i va amb una persona, va amb una altra, i fins i tot el que deia al principi, no? Se'n van a gloria i, hòstia, i ho explica allà amb els amics. Però després també hi ha un perfil de persona infidel que és infidel perquè allà en la seva relació de parella, tot i que continuen convivint junts i que hi ha una estima i tal, ha perdut la il·lusió per coses que venen provocades per tots dos. Perquè potser l'estan ignorant, perquè no s'interessen per ell o per ella, perquè no se'l tracta amb respecte, no se'l tracta amb amor, no hi ha comunicació, arriben allà i es foten a sopar i cadascú va pel seu costat, i llavors aquesta persona un dia a la feina, hòstia, una aparició estel·lar, algú que li fa cas, algú que t'entens, que a més exacte. això, no? Hi ha infidelitats sexuals i sentimentals també, perquè a vegades hi ha gent que necessita un polvo esporàdic Exacte. i després hi ha la manca aquesta i aquesta falta d'estima que trobes en altres Per persones. mi és injustificable totes, us ho No, no, dic. sí, vull dir, O sigui, evidentment, l'engany entenc és el el fet background, que no... entenc el per què, ho entenc, i de fet ho trasllado i ho parlo a consulta, a teràpia, a més, i parlem de quines són les dinàmiques que s'han generat, el per què és el que podria haver fet una persona, què és el que podria haver fet l'altra, no? Per què ens trobem en aquesta situació, i tot correcte, però sí que és veritat que ser infidel per mi segueix sent una opció. És a dir, jo escollo ser infidel perquè abans d'arribar a la infidelitat, en cas que tu estiguis molt malament en la relació de parella, què és el que us ha impedit com a parella parlar-ho? Això per mi és el punt principal. Què és el que ens ha impedit com a parella parlar-ho? Perquè això és el que ha trencat la confiança. I a partir d'aquí reparar una miqueta quin és l'estil comunicatiu que tenim, perquè potser és nul o potser és supernegatiu o no hi ha comunicació assertiva, tots són amb retrets, tots són... No? I això costa molt. Per mi la responsabilitat que jo tinc dintre del meu vincle, dintre de la parella, de voler cuidar la relació que tinc, és de estic molt malament, necessito que posem solució a això, perquè estic tenint ganes d'estar amb altres persones. I no ho vull perquè valoro el que jo tinc amb tu. I com ho valoro? Vull donar-li prioritat, però si tu no hi estàs donant prioritat i no vols treballar amb això, o no vols que anem a teràpia de parella, o no vols que tal, no sé què faig en aquesta relació. Què faig en aquesta relació? Què és el que sosté la relació? Els fills podria ser, vale, t'ho compro. O sigui, hi ha moltes coses que podrien sostenir, però això s'ha de poder veure. Estic en aquesta relació pels meus fills. Sí, o una cosa molt comuna que és l'estima dels anys. Perquè, coi, si tu estàs 20 anys amb una persona, no? Dues persones que tenen una relació des de fa 20 anys, hi pot haver una estima entre aquestes dues persones, però s'han perdut pel camí tantes coses, la decadència és tal que al final una d'elles o les dues van a buscar fora el que ja no tenen a casa. Sí, d'acord, és una infidelitat, però el responsable no només és la persona infidel, sinó també l'altra. Perquè allò s'ha podrit de tal manera que cadascú va buscar les seves històries per una altra banda. I això sí que és veritat que és una cosa que... O sigui, al final estem dient molt una paraula que és la de comunicar i comunicació, que això és que, ho estic veient, acaba sent cabdal en les relacions entre les persones, però no només en una relació de parella, sinó en tots els tipus de relacions, d'amistat, de familiars, totes, perquè m'ha vingut al cap ara la història d'uns que jo conec, que ell, o sigui, són una parella homosexual, que ell li va dir, mira, jo, és que no em ve de gust anar al llit ja.
Amb la seva parella. Amb la seva parella, diu, però és que a mi m'agrades, t'estimo, vull que es mantingui aquesta relació. I li va dir, tu pots fer fora el que vulguis. I l'altre, doncs fora, fa el que vol. És que al final... I si no hi hagués hagut aquesta comunicació, què hauria passat aquí? Què hauria passat aquí? Que segurament l'altre hauria anat a buscar fora el que no tenia a casa, però clar, ja hi hauria un engany allà, ja hi hauria una infidelitat. Llavors l'altre culparia la persona que ha enganyat i acabaria malament. No sé exactament què passaria, però la història seria totalment diferent. Fa molta por veure, o sigui, fa molta por parlar de les parts aquestes més fosques o pensar que podem fer mal a la nostra parella expressant quines són les meves necessitats sexuals i quines són les necessitats sexoafectives. Entenc que fa molt mal, però fa més mal l'engany. I al final a vegades hi ha coses que si tu t'estàs implicada en el vincle s'han de poder parlar i encara que faci mal poder reparar-ho plegades, no? I t'estic fent mal, anem a veure com t'ajudo. Jo sé que t'estic fent mal les paraules, però no estic en fets, perquè el que valoro per sobre del que jo pugui estar sentint i del que pugui estar desitjant és el que jo tinc amb tu. I per això t'ho exposo. I vull veure quina és la possibilitat de que seguim mantenint aquest vincle respectant les meves necessitats i respectant les teves, perquè quan jo estic posant límits, quan jo estic dient necessito tenir un rotllo fora de la nostra relació perquè sento que tinc ganes de... vaig a una discoteca i em ve de gust liar-me amb altres persones, dir això és respectar-me a mi també i poder veure quina és la meva possibilitat de poder respectar-me a mi dintre d'aquest vincle, dintre d'aquesta parella. I això és important i és el que crec que moltes vegades les parelles no ho estan veient. El que jo faig és callar-m'ho perquè li puc fer mal. Escolta, ens sorprendríem, perquè hi ha parelles, sobretot les que porten molts anys, que per por soc infidel, però resulta que quan comencen a parlar és com, tu vols això? I per cuidar molt, per voler cuidar molt a l'altra persona, et descuides a tu, perquè si al final tens una necessitat nova, vol dir que també tens una petita infelicitat dins de la teva realitat. Bueno, no sé si estic d'acord. O pot ser simplement ha canviat el que... Justament després d'haver passat temps amb la teva parella, potser... Hi ha moments que necessites unes altres coses. És el que dèiem, potser no és que estiguis més infeliç o que hi hagi cap mancança dintre de la parella, simplement que tu tinguis una altra necessitat que abans no tenies. I això és lícit, és un sumar més, no és un... és que aquí m'han restat i necessito compensar. És un... ostres, la meva vida va així, va plana, i ara mateix sento que tinc una necessitat que la meva parella actual no m'ho pot donar. Necessito explorar més. Em falla alguna cosa dintre la meva parella? No. El que passa és que hi ha coses que porten un ritme i ha evolucionat la meva parella cap a una banda que és preciosa, és meravellosa i que no la tindria si anéssim als principis amb aquella efervescència que parlàvem abans, però ara mateix necessito una altra cosa que és que és impossible que ho mantingui aquí en aquesta parella monògama. Vaig a explorar, aviam què passa. Sí, també em referia no que siguis infeliç amb algun aspecte de la teva parella, sinó que aquest voler més i voler-ho tot a vegades també pot arribar-te a frustrar una mica, per més bé que estiguis. Llavors és un punt de tu que està una mica infeliç amb la seva realitat, tot i que la seva vida sap que és plena. Però bueno, hem passat els 45 minuts de tertúlia. Us plantegem una última dinàmica abans de les preguntes finals. Ara us explicarem un parell de confessions. Hi ha una que és real i una que és inventada. Llavors volem que endevineu quina de les dues és cada una. Molt bé. I confessions de qui són aquestes confessions? Anònimes, evidentment. Ara ens hem inventat noms o direm persona X? Sí. Un amic meu sortia amb una noia des de feia més d'un any, però els últims mesos ella estava molt distant. Un dia ell va penjar una foto amb ella a Instagram i un altre noi li va comentar preguntant-li per què penjaves una foto amb la seva parella. O sigui, per què penges tu una foto amb la meva parella? Hòstia. I diu que així va descobrir que la seva nòvia passava gairebé cada nit amb aquella altra persona. I ara ve el plot twist, que resulta que aquell noi, el tercer noi, era el cosí del meu amic. Hòstia. I quan el meu amic la va enfrontar a la seva parella, doncs ella ho va negar tot i després d'això el va bloquejar. Fora. Ui, aquesta... Hi ha una altra versió per dir quina és veritat i quina és mentida, no? Bueno, ara hi ha la història de l'Èrica i ara us explico la meva història, la del meu conegut o coneguda. A veure. Que no té res a veure, però una de les dues és certa i l'altra és inventada. Vale, en el meu cas, una coneguda meva estava sortint amb un artista, amb un noi una mica psicodèlic. La relació era força normal, es veien sovint i tenien els seus detallets. Fins aquí tot idíl·lic. Però un dia ell va començar a fer servir com a excusa que estava escrivint una novel·la i que necessitava espai per inspirar-se. És a dir, va començar
no exagerat, però necessita trobar moments més introvertits per ell, perquè estava en un procés Creatiu. que fos de creació, exacte. I clar, durant setmanes ella el deixava sol perquè mira, l'art és sagrat, ho comprenc, ets la meva parella, sé que has passat per moments així, t'estimo. Fins que un dia tafanejant ressenyes de llibres per a fer-li un regal al noi, perquè li encanta llegir, hauria ser Sant Jordi, aniversari, el que fos, i li volia regalar un llibre a la seva parella. Doncs llegint ressenyes a internet, ella va veure que el noi havia deixat una ressenya dient «Aquesta novel·la m'ha fet replantejar-me el que sento per la Carla». I la Carla no era ella. Ah, Investigant una mica, va descobrir que la novel·la no era més que una excusa per veure's amb una ex amb qui feien sessions creatives quan acabaven sempre amb una copa de vi i un edredon. I el plot twist. L'altra noia, la que hem dit Carla, havia penjat també fotos de les trobades dient que estaven co-creant un projecte emocional i literari. Quina de les dues històries és certa? a veure... Culleres. Jo crec que aquesta, la que has explicat ara, la veig una mica rocambolesca. L'altra la veig més realista, perquè tots sabem els problemes que està portant la xarxa darrerament, bé, des de la seva creació en el tema de les relacions de parelles i amb tot això. Però, justament per tot això que estic dient, no? Per aquesta reflexió, diré que la verdadera és la teva. Ja. La de l'escriptor. O sigui, el teu pensament és justament el meu. Per mi, tot el que m'indica és dir que aquella és la Exacte. veritat, perquè aquella és com too much. Però només per ser too much és com, fico que al ser too much Sí, és aquesta. Sí. Llavors, en el meu cas, crec que també diré que la teva és la verdadera. Em fliparia, la veritat. O sigui, el meu instint em diu que hauria de dir que ella, però Però ignoraré el meu... voldries que sigui veritat aquella altra. Ignoraré el meu instint per dir que això ha estat veritat i em fliparia molt que ho fos. Exacte. I realment no és tan raro, al final és una persona pren distància pel motiu que sigui i tu ja estàs acostumat a que tingui estones de que també Gemma, és digue'ns que és introvertit. Sí, però hi ha tot el tema aquest de l'escriptura... Trobes una ressenya a internet i després una foto a Instagram. Gemma, amb és una l'altra flipada, persona. però digue'ns que és Sí. veritat. És mentida. Era too much, era too much. L'instint a vegades serveix, Sí, no funciona i hem volgut ignorar-ho. Hem volgut fer això que fan els concursos, ho fan. Sí, exacte. Que van a la més escabellada de totes les opcions. Exacte. Era realment estrafolària, llavors hem cregut que segurament seria aquella, però aquesta és com molt més realista, és molt més el que està passant cada dia. És que això, i tu que ets psicòloga, cada dia ho deus veure, temes de les xarxes. No, sempre. Segurament a molta gent li acabes dient, mira, millor que te n'allunyis una mica d'això durant un temps, perquè és que està fent molt mal a les relacions la xarxa. Doncs bé, seguim amb les preguntes, perquè hi ha un parell o tres de preguntes que jo no puc marxar sense plantejar-les. Sí, ja la I rematada m'agradaria... Sí. David, la teva parella t'està enganyant, però tu no tens cap sospita. Preferiries saber la veritat o viure en la ignorància per sempre? Jo Aquell que dèiem abans, de Sí, si s'ha de dir jo tot t'ho juro, o no ja s'ha de ho dir. Ja ho sé que l'Alba no hi està d'acord. Ho sé. Aviam, no ho sé. Però jo t'ho juro, i ho dic molt de debò, amb la mà al cor, que preferiria no saber-ne res. T'ho dic de debò. A mi mai m'ha interessat si m'han enganyat o no, t'ho juro. Alba? No t'ha agradat? A veure, sí. No, No, però és que t'ho juro que no m'ha M'hagués interessat mai. interessat alguna vegada no saber alguna cosa, però sí. Això sí. Pregunta, aviam, la infidelitat aquesta, es tornarà a repetir? És l'altra persona, l'altra persona ha estat un error totalment el que s'arrepenteix i que mai tornarà a repetir perquè està molt convençuda que vol estar amb mi? Que sigui una cosa que tu realment creguis que per tu és una infidelitat com bastant greu. Sí, però es tornarà a repetir? No? Aquesta persona s'arrepenteix, no s'arrepenteix? Si s'arrepenteix i l'únic que vol és estar amb mi perquè mai més ho tornarà a fer i és una cosa que tal, no m'ho diguis. Prefereixo no saber-ho. I ja està. Ara, si és una cosa que ho ha viscut, segurament es tornarà a repetir o no ho sabem, no? Igualment. I de més, si m'ho expliquen, però segurament o hem d'anar a teràpia de parella o ens tocarà molt, molt fortament treballar-ho. I al revés, si esteu posant les banyes a la vostra parella o qui sigui, però sabeu que voleu seguir amb la vostra parella, ho confessaríeu o no? Si aquesta parella no sospités res, tampoc? Se'm fa molt difícil plantejar-me que jo seria infidel, la veritat. Molt difícil. Molt. Perquè, o sigui, jo he pogut sentir atracció per altres persones i
i de veritat ho he pogut verbalitzar. Llavors, confio molt amb el meu instint i amb les ganes de treballar amb la meva parella. A dia d'avui tinc una relació monògama dintre dels nostres límits, que crec que no són tan monògams com la gent entén, però crec que és que no, se'm fa molt difícil pensar que seria infidel. Si fos infidel, jo crec que ho acabaria confessant. Crec, però jo us dic que em resulta molt difícil, la veritat. Jo, si fos una història amb continuïtat, és a dir, que s'anés repetint i passessin els mesos, els anys, i em veiés allà encallat encara en aquella història, Sí, home, que difícil. ho acabaria dient, clar que sí. Però si fos una cosa... És el mateix cas que m'exposaves fa un moment. Jo no ho voldria saber, i per tant, si fos una cosa totalment esporàdica i que mai més es tornés a repetir amb aquella persona concreta, no es diu això i fora. És a dir, confessar una cosa que hem fet, a vegades ho fem perquè ens ajuda com a... Sí, clar. Ui, clar. Vull dir, estem com passant aquesta responsabilitat a l'altra persona en comptes de menjar-nos nosaltres el marrón. Sí, és el famós el càrrec de consciència, no? Sí. Els remordiments que no et deixen Vull dir, dormir, que són petites bestioles que sobretot a la nit Sí, però com que vull ser sincera amb tu, però a la vegada també potser ho dic perquè al revés, jo no puc viure amb aquesta mentida, però llavors t'estic passant un marrón i una càrrega emocional que m'havia de menjar jo sola, te l'estic passant a tu. Fixa't, jo prefereixo que no em passis el càrrec de consciència, però després jo tampoc vull el meu càrrec de consciència, te'l Però clar, passo a vols tu. saber, exacte. Jo crec que aquest és el punt complicat on molta gent potser té la dualitat de... Jo us parlo des de l'alba, De veritat, no us estic parlant com a psicòloga, això està fatal. És que justament el càrrec de consciència i les nits sense dormir, les nits en les quals els remordiments no et deixen dormir, Uah, vale. que aquestes tots n'hem viscut alguna, no per temes d'infidelitats, sinó per molts temes diferents, els remordiments no deixant-te dormir, com petites, això que deia, petites bestioles que et van rascant allà a la consciència, justament per foragitar-los, ho acabes explicant. Sí. Perquè vols tornar a dormir bé, perquè no vols tenir aquella sensació nocturna. Les sensacions nocturnes marquen molt una vida. Molt entre A mi són cometes. diurnes i nocturnes, Jo No, a mi sobretot l'ansietat nocturnes. L'ansietat que tinc de pensar que he traicionat algú Sí. o que... No puc. Ja, Les estic nits d'acord són amb tu. terribles. Jo tampoc Ho passo podria amb això. malament. Prefereixo cuidar el meu vincle i, mira, he fet això, he fet malament. Les nits- Em sap molt de greu. Perquè al final, mira, una cosa que volia dir, que no sé si això sortirà o no, i és que crec que et dona la sensació de que sempre donem com molt protagonisme a les relacions de parella i donem molt poc protagonisme i molt poca importància a les relacions d'amistat o com cuidem les relacions d'amistat. Sembla com que les relacions de parella estan sempre per Totalment. sobre i estan per davant de tot perquè també la societat ens inclina i ens porta a viure en parella. I sembla que a vegades penso i dic, ostres, quan treballo a consultar amb les persones, veig que hi ha moltes amistats que fan un rol d'acompanyament, d'estar en els bons moments, en els dolents, acompanyant a les dures i a les madures, que això a vegades parelles no ho fan, no acompanyen. I sembla com que tenim més facilitat per veure la infidelitat també dintre de les relacions de parella i les relacions d'amistat no... És que de vegades la traïció d'un amic o d'una amiga No. fa molt més mal que la traïció d'una 100%. parella. Parella n'hi haurà una altra, però un amic, Uf. que és la persona que incondicionalment, Sí. amb totes les teves parelles, estarà sempre allà. Exacte, Sí. exacte, això vaig. No, hi ha disgustos, Traicions, hi ha disgustos tot. amb amics que no s'acaben de superar mai. I també 100%. hi ha moltes ruptures d'amics. I això és una cosa que... Hi havia una pel·lícula que anava d'això, que li deia, mira, jo ja no vull continuar sent amic teu. I, Sí. i hosti, és molt fort, Jo he tingut una amistat com aquesta, una amistat que érem tot plegades i jo encara penso en aquesta persona i penso molt a diari en aquesta persona de tot el que vam viure i de que allò era insostenible perquè era una relació també tòxica i que no ens portava enlloc ni a una ni a l'altra. A dia d'avui, moltes amistats allò encara em fa mal. Bueno, i a És mi, un jo altre vaig mal. perdre una relació d'amistat amb una persona que jo me l'estimava moltíssim i ella a mi també, crec jo, i hòstia, és una espina que tinc clavada i que, home, no et diré qui pensi cada dia, però molts dies hi penso. Sí. I dic, però hòstia, què ha passat aquí? Ara Quina m'ho merda fet és aquesta? recordar que a mi també m'ha passat això, Veus? amb una persona, i m'acabo d'adonar ara mateix, com revisant una mica els meus records, No, m'ha és que passat això amb una amiga de tenir una molt bona relació durant uns anys a la universitat i això, llavors es va anar com acabant i és com mai més s'ha sabut res, o allò que tu penses, clar, ni que hagi sigut una altra amistat més esporàdica, però allò que dius, de cop fem moltes coses junts i de cop i volta et deixen de parlar, és com,
Bueno, Però fixa't que per mi hi ha una evolució dintre de les relacions d'amistat també. Hi ha vegades que s'acaben perquè les persones passen per etapes diferents i s'acaba de forma orgànica, i altres vegades que s'ha de decidir no em parlis més, no vull saber res més de tu, ho sento, però ja no puc ser amiga teva. S'ha acabat aquí. I això és superdifícil. Sí. Això és molt difícil. I a vegades és molt més difícil que una ruptura de parella. A mi això I m'ha tant. passat. Sí, Sí. Sí, sí. és molt dur. I és molt dur perquè t'estimes molt aquesta persona i te l'has estimat molt sempre, però entres en un espiral tòxic arrel de X coses que dius és que no puc més. O sigui, Sí. a teràpia, amb mi no. Vull dir, Exacte. No, de veritat. No, és Com ja un, està, fins és un aquí. tema, també, aquest. Però bueno, sí, volia Sí. treure perquè crec que dona molta importància en els vincles i les infidelitats i les ruptures de les parelles, però crec que les amistats també tenen un paper superimportant. És que aquí. Bona Surten- reflexió per acabar, anem Sí. passadíssims de temps, però no passa res perquè és molt interessant i aquest capítol serà més llarg perquè m'ha agradat moltíssim. I així que res, només em queda donar-vos les gràcies per venir. Dir, òbviament, que no estem incentivant les infidelitats, no estem dient que siguin correctes, només volem abocar a tot el que hi ha darrere perquè reflexioneu. Si mai us sentiu atrets per algú, si mai heu tingut pensaments de fer alguna cosa així, doncs, que hi ha moltes opcions, que hi ha molts backgrounds a darrere, que no sou bitxos raros i que tot això s'han de treure aquests temes i són una mica cínics per arribar a una conclusió. No? I això, doncs I parlar esperem de tot el que el tema. capítol d'avui hagi portat alguna que altra conversa a casa vostra i que Exacte. obriu diferents temes. Vale? Moltes gràcies a tots vosaltres també, els que ens esteu veient i ens esteu escoltant. Sí. Gràcies I ens veiem al proper episodi de Gràcies Dit a al Llit. vosaltres. Gràcies a vosaltres. Adéu, amics. Que vagi bé, adéu. Adéu. Et vull dir una cosa, hi ha una cosa que et vull dir. Dit al llit. Amb Gemma Prats i Èrica Bota. Menos merdes, més Petons.